Les quanties de les ajudes per despeses electorals que rebran els partits polítics augmenten un 15,4% respecte als comicis anteriors del 2019, un increment que es correspon a l'evolució de l'IPC. Això significa que per a les eleccions del 28 de maig al Parlament i als Consells Insulars, les formacions ingressaran de les arques públiques 17.480 euros per cada diputat o conseller obtingut i 57 cèntims per cada vot guanyat de les candidatures que aconsegueixin almenys un escó. Les despeses electorals per la tramesa de sobres i paperetes, propaganda i publicitat també ho subvenciona l'administració. Abonarà 22 cèntims per elector en cada una de les circumscripcions en què s'hagi presentat llista a la cambra i als consells. Segons el govern, només es paguen les despeses que es justifiquen. A les eleccions de l'any 2019, el Partit Socialista va rebre 828.000 euros, més per Mallorca 386.000 euros, el Partit Popular 344.000 euros, el PI 316.000 euros, Podem 277.000 euros, més per Menorca 109.000 euros, Ciutadans 43.000 euros i Gent per Formentera 9.000 euros. En total, 2.265.000 euros. Per la cita electoral d'enguany, els partits cobraran una bestreta del 30%, d'acord amb els resultats de les eleccions del 2019. La resta ho ingressaran després de les eleccions sota la supervisió de la Sindicatura de Comptes.